primària, la classe d'història l'hem preparada nosaltres. Hem buscat informació per realitzar mapes per explicar-vos els mapes, les rutes, de Colón, de Magallanes, etc. I hem utilitzat escultures per explicar-vos l'art del Renaixement. Ah, i que no se'ns oblidi que també hem fet màscares. És una altra forma per estudiar la història. Nosaltres presentarem Marco Polo. Al nostre grup farem la primera volta al món. Ens hem equivocat. És veritat. L'Oriol Jariot, l'Anna, el Pere i jo hem fet una exposició sobre Cristòfor Colom, els Reis Catòlics i el seu viatge a Amèrica. El Marc, el Rubén Gistau, el Manel i jo hem fet una exposició sobre Américo Vespucci I Cristòfor Colom. Farem una exposició sobre Leonardo da Vinci. La meva companya i jo farem una exposició sobre Miquel Àngel.